M'han dit pel mercat que havíem d'afinar una mica més. Doncs avui no cantarem perquè estem una mica fònics i insistim que hi ha gent que d'allò. I avui acomiadem el programa amb el gran Xenio! Avui, els petits xous, som l'escamot del tió. Presenten armes. Har! L'arrencanaps. L'escamot del tió es dedicarà a perseguir els panxuts que abans ens ha dit en cap de vila. I què els hi farà? Els hi farà... Primer amb l'arrencanaps. Els hi arrencarà el nap de socarrel en aquests barbuts de Pare Noels. Després, si encara no n'ha tingut prou, tastarà el magnífic cullerot de fusta. Amb el cullerot de fusta anirem per darrere d'aquell Pare Noel malparit i rodanxó i li farem... I si encara no n'ha tingut prou amb el de fusta, amb el metàl·lic, encara notarà més la fredor quan li pugi l'escrot en amunt. Si és que en té i se'l veu en aquella enorme panxa. A més, també m'aixecarem el seu irreductible company, en Michael. Perquè sí, senyors, com m'heu ben endevinat, el Pare Noel i el senyor Jackson són companys de pederàstia. Sí, al senyor Michael no li agrada fumar puros. Els puros per ell són massa grossos a la boca. Li agrada coses més petites, com un mini reig. Senyor Michael... Fumarem un mini reig? Michael. I ara us ensenyaré la tècnica que farem servir per anar contra aquest miserable rodanxó. El tenim allà? Apuntem? És est. Les fletxetes, una per cada ou. I aquesta és l'acció que ens dedicarem a fer aquest Nadal? Els grans nois dels petits xous. Oh!